Descobrint els mercats. Si hi ha alguna cosa que està de moda és el consum sostenible. Ja saps, eixe que respecta el medi ambient, que cuida del planeta i que fa que les fotos a l'Instagram tinguen un rotllo com molt aestètic. Eixe que tot el món diu que practica mentre compra ous a la planxa en envasos de plàstic. Però és que si hi ha algo que jo he après descobrint els mercats és que el consum sostenible es diu així perquè sosté el comerç local i als seus comerciants i als agricultors i a les paradetes de Yolanda i Carlos, que porten anys alçant-se a les 5 del matí per apropar-te les millors fruites i verdures de la terreta. Es diu així perquè sosté la nostra ciutat i les nostres receptes, perquè permet que Carmen ensenyi als seus nets els grans secrets de la cuina de sempre, perquè dona prioritat al producte de temporada. Si és que resulta que a València són capaços d'aconseguir que una tomaca arribi a casa en menys de 3 hores. Che, que a les 5 l'agafen de la mata i a les 7 l'estàs posant a les torrades de l'esmorzar. Quina fantasia, no? Per això no fa falta posar-li plàstic, ni conservants, ni colorants. Si és que no li dona temps a posar-se roïna. Tampoc fa falta la contaminació de vaixells, avions i trens que porten productes de l'altre costat del planeta. Perquè trobem producte de temporada al costat de casa. Així que esta vegada el repte vos el propose jo a vosaltres. I si comencem l'any sostenint els nostres mercats?